Doncs anem a parlar d'un espectacle que no sé si tindrà tanta marxa com aquesta cançó de, del Bruno Mars, però que promet i força. Hi ha gent que ja l'ha pogut veure. Jo he de confessar que, malgrat tot el teatre que veig, se'm va escapar quan va anar al Poliorama al Red Pontiac. Però el la tenim aquest diumenge al Teatre Municipal La Sala, de la mà de la Cristina Cervià, la Míriam Iscla, que són les protagonistes d'aquest espectacle i del que evidentment volem saber informació de primera mà, i qui millor per explicar-nos-ho això que la Míriam Iscla, que és una de les protagonistes de l'espectacle. Míriam, què tal? Molt bon dia. Amb molta marxa, eh? Bruno Mars se queda corto, ja t'ho dic ara. Què vol dir, home? Home, m'has de... Moltíssima marxa. Tu quan vegis Red Pontiac veuràs... Sí? El que és la marxa, home. Ostres. Tu penses que és una hora i deu, sí, d'una trallada i de molta comèdia, de molta riure, de molta ironia, de molta mala llet, i penso que és superdivertida per venir-la a veure. Jo... O sigui, que no te lo pierdas, perquè ara veuràs el que és la marxa, eh? Ostres, o sigui que si per alguna cosa no hi vaig, una altra bronca, no, que em caurà. Home, però de les grosses, de les enormes, vamos, no quedaràs viva. Sembles una mare, Rubí, eh? Rubí o no Rubí, serà no Rubí, què m'estàs dient? Ara m'acabes de descol·locar, totalment, home, Míriam. Home, què vol dir que no tenim prou marxa, tu? Tu no saps amb qui estàs parlant? Bé, no em diguis aquestes coses, perquè jo també tinc les meves amagades, les meves marxes amagades. Vale. No, però ho dic de bon rotllo, eh? No, m'agrada que comencem amb aquesta energia, perquè... Hem de parlar de coses serioses i no serioses, com el Rubí o no Rubí, que també és seriós, però també fa molta conya. Que suposo que t'has adonat d'això també, no? Sí, totalment. Perquè, clar, parlem d'un espectacle que ens parla de dones, i més concretament de dones que són mares. Però, clar, jo al principi del programa deia això de madres desnaturalizades i supervitaminades. Mm. En el teu cas... La meva és supervitaminada. Què es pot explicar sense fer un spoiler, Míriam? Mira, es pot explicar que són dues mares que es troben en un parc i estan vigilant els seus fills mentre aquests estan als gronxadors, i comencen parlant d'una manera com innocent, cada una del seu fill, i mica en mica vas veient que són dos tipus de maternitat molt diferenciada i molt extrema, evidentment, per produir comèdia. Una d'elles, la Lourdes, és una mare... Doncs que com a dona ha desaparegut darrere d'aquest títol, no?, de la maternitat. Ella només viu per i darrere de i per aconseguir la felicitat completa del seu fill. I l'altra, la Maite, és una dona, doncs, que es reivindica constantment al marge d'aquest paper que té a la vida, que és la maternitat, i que la seva relació amb el seu fill per res és una relació... fluida i idíl·lica i bucòlico-pastoril, com és de suposar, i el que comença, doncs, això, doncs, sent una conversa molt normal i molt de, ai, mira el meu, mira el teu, mira no sé què, doncs vas veient cada una d'elles com ho viu, de quina família ve i quina família ha creat i de quin grill està més tocada. Evidentment, tu ets la Maite, no? Vale, molt bé. Vinga, va, que t'has guanyat l'entrada. Home, és com que... no vinguis. M'estàs posant en un compromís ara. Una canya, t'estic donant. No, home, jo tinc els meus informadors, malgrat no hagi anat a veure l'espectacle. Jo sé que ets la Maite, la més canyera. Maite, la més canyera, sí. Tu et sents identificada més amb aquest, o és que el va tocar aquest? No, jo penso que... Entenc molt bé la Maite en el sentit de... Em va tocar, vull dir, el Pere ens va dir tu fas una i tu fas l'altra. De fet, això va començar amb una lectura que es va fer en un torneig de dramaturgia fa 3 anys, i el Pere no sabia que li llegia amb la Cristina Cervià i jo, i a mi em van trucar i em van dir, vols llegir una obra del Pere? Vaig dir, sí, doncs fas de Maite. Vull dir que això no ho havia previst ni el Pere, saps? O sigui, el Pere no n'era ni conscient que això seria així. A mi el personatge de la Maite, primera, que és un personatge que a mi m'encanta fer, perquè evidentment és dels que està al límit, no?, i que diu el que és políticament incorrecte,
I entenc molt bé que jo no sóc mare, però entenc molt bé per les mares que m'envolten que en certs moments es pugui arribar a dir, mira, jo és que el meu fill no l'aguanto, d'endutó, nena, saps? O sigui, sí que entenc que això, evidentment, es fa amb una rialla i s'explica amb històries molt esbojarrades, que és el que passa amb Red Pontiac, però hi ha un punt de veritat darrere de tot això, que és que al cap i al fi tots som persones i les persones de vegades s'entenen i a vegades no s'entenen, no? I penso que parlar d'això, doncs, amb sentit de l'humor i extremat, doncs penso que produeix una comèdia que és molt xulo, tot i que darrere de fons hi hagi una cosa com dramàtica, no? Tu no ets mare, jo tampoc, per això deia abans que el Xesco potser podia estar més identificat amb qualsevol d'aquests... El Xesco és mare. És mare i pare. Sí, sí, diu que sí, està dient ara que sí. Aquí parlem molt en femení, també, és que som... Home. Sí, no? Sí, sí, per favor. Escolta, però tu, igualment, si fossis mare, tu et veus més com la Maite o més com la Lourdes? Jo em veig com es veu tothom, que és un 50% de cada una, no? Jo penso que... Evidentment, el cas de la Maite és un cas molt concret, és una dona que ha sigut mare potser sense voler, no sense voler, però no perquè es tornés boja per ser-ho, saps? Mm. Llavors, jo suposo que si jo fos mare, ara ja m'enganxa que no, però si hagués sigut, volgut ser mare, ho hagués estat perquè a mi m'hagués donat... Penso que no ho hagués fet per cap pressió social, saps? Mm. Llavors, no em puc identificar amb la Maite 100%. Però penso que totes les dones, i realment moltes vegades fem col·loquis després de la funció, no? I les que són mares diuen, jo és que tinc un 50%. O sigui, entenc perfectament a les dues mares, no? Tinc un 50% de cada una. Mm. Perquè realment la comèdia està escrita per produir rialles, no? Llavors, evidentment, tot està posat al límit. La que és la Maite és molt Maite i la Lourdes és molt Lourdes, no? I penso que en el món normal el gran tant per cent és una barreja de les dues. Mm. En aquesta funció l'escenografia és molt mínima, pràcticament serà un banc i vosaltres dues allà xerrant dels vostres fills i adreçant-vos als fills que són en aquest cas el públic, no? Sí, sí. És que el text en si és el text i els personatges són el que produeixen la comèdia, no és necessari res més, no? En aquest cas, vull dir, realment la conversa és al voltant d'unes criatures imaginàries nosaltres els col·loquem al públic perquè els estem com vigilant, no? Mm. Però no és necessari res més, jo penso que el que es diu ja és prou potent per mantenir la comèdia viva, no? Mm-hmm. És una hora i deu de molta energia, vull dir, no és qualsevol cosa. No, i a més, aquesta setmana, precisament, esteu que no pareu, perquè demà dijous teniu una funció a la Seu d'Urgell, divendres a Sant Cugat, dissabte també feu una altra funció a Montmeló, i Rubí, doncs, serà el diumenge a 2:45 de la tarda. Superengranades. Digues? Que arribarem superengranades, que serà molt xulo, serà molt xulo. Home, perquè aquest espectacle ja fa molt que el vau fer. Sí, de fet, això va començar amb les lectures, es va estrenar al cap d'un any al Festival Temporada Alta, després va estar fent gira, després va estar un mes al Poliorama, després es va haver d'aturar la gira perquè jo feia una altra producció i s'ha pogut tornar a reprendre i, de fet, estem fent moltíssima, moltíssima gira, no? És un espectacle que penso que és molt fresc, és molt directe, té molta mala llet, però té molt sentit de l'humor, i això, en aquests moments, doncs, a la gent li va molt bé. A banda d'això, doncs, el Pere Riera, que últimament, doncs, a banda del Red Pontiac, també ha triomfat amb el Desclassificats, no? O sigui... I en Barcelona. Mm, sí, sí. Un gran espectacle del Pere Riera, sí, sí. El Pere Riera és, per mi, és un dramaturg meravellós i un director... Que com que dirigeix els seus textos, amb el qual és molt fàcil treballar i, a més, ell té un gran respecte per tot el que és la feina d'actor i d'actriu i, per tant, és molt fàcil treballar amb algú que sap el que vol, però deixa que li aporti sempre coses noves, no? Deixa'm que em pregunti una miqueta pel tema de com està la situació teatral. Ho dic perquè moltes vegades veiem un espai... No n'hi ha de situació teatral. Vale. És un desastre, això. Sí?
Sí, clar, no, no interessa massa la cultura, com no interessa qualsevol cosa que sigui pública i que vagi a millorar el que són els benestars socials, no? Vull dir, des de que no interessa ni la sanitat pública, ni l'educació pública, ni el cinema, ni la cultura, ni cap cosa d'aquestes, doncs ens hem de buscar la vida, ens la seguirem buscant, seguirem pujant dalt de l'escenari per explicar històries que creiem que fins i tot Red Pontiac, no? És una cosa que si tu la vols veure senzillament com un divertiment, ho és, i si vols anar més enllà i reflexionar sobre realment quins vincles es creen, quines famílies es creen i per què encara hi ha dones que pensen que han de ser mares per pressions externes, penso que és xulo poder reflexionar sobre això amb una rialla a la boca, no? Mm. I el que passa és que no interessa ni que reflexionis ni que pensis, interessa que no pensis massa, que miris més futbol i ja està, i que et baixin el sou i que paguis més impostos. Aquest és l'interès que hi ha, no? Mm. Gràcies a Déu, nosaltres seguim intentant fer... No, a Déu no, gràcies a nosaltres, seguim intentant fer teatre i la gent del públic segueix volent veure teatre, malgrat que els hi posin un 21% a les entrades, i nosaltres, per la nostra banda, intentem fer preus accessibles i la gent aporta amb el seu interès i la seva butxaca i surt a casa seva i se'n va al teatre i fa cua i paga una entrada, s'asseu, i això s'agraeix moltíssim. Un esforç que molts actors també m'ho han dit, eh? O sigui, que algú pensi, me'n vaig de casa, pago una entrada, vaig allà expressament... Evidentment, o sigui, no es queda al sofà de casa que s'està molt bé un diumenge a la tarda o un dissabte a la nit, no, o sigui, decideix aixecar-se, vestir-se, sortir al carrer, anar-se'n allà, comprar una entrada, sentar-se, veure un espectacle, això nosaltres ho agraïm moltíssim, perquè per nosaltres, evidentment, també és un esforç intentar fer espectacles que puguin girar, que no hi ha cap interès ara en que giri perquè no hi ha diners dels ajuntaments per pagar companyies, per tant nosaltres intentem posar preus baixos també per poder fer la nostra feina i bé, em sembla que entre el que posem nosaltres i el que posa el públic doncs aconseguim el que no volen, que és seguir fer teatre. Sé que estàs molt liada, que tens una altra entrevista. Només et vull fer una última pregunta, o més que una pregunta, ja un comentari només. Que entre aquestes coses de que la cultura no interessa, una de les obres que jo recordo amb especial simpatia de les últimes que t'he vist va ser L'Ema de Mortal, a la sala, sí, Tallers. Sí. Que bé, que també estem en aquest moment, no?, de retallades, sí, i tot plegat. Hem de lluitar i en realitat som tots petits superherois, no? Som tots immortals aquí que estem intentant lluitar perquè nosaltres no ho hem fet malament, saps? Mm. Sí, hi ha una altra gent que ho ha fet malament i que són els únics que no pringuen. I penso doncs que bueno, tots nosaltres som uns petits herois que ens aixequem cada dia, que intentem buscar-nos feina, que intentem tenir una vida digna i no som nosaltres els que vam somiar que això era una altra cosa, no? Doncs mira, és el que volia que em diguessis, Míriam, això dels herois que som tothom i vosaltres també, que esteu amb aquesta professió que cada cop està més complicada. Doncs, després de tot el que hem parlat, com no vagi jo a la sala diumenge... Bueno, voy a partir, Lídia, voy a partir. Míriam, moltíssimes gràcies. Eh? Digues. Te mandaré unos sicarios com no vinguis. Ui, madre mía. No, el que vull és que després de la funció vinguis a Camerino, sí, i em diguis què. Ah, vale. Diguis si tinc més canya que el Bruno Mars... O sóc menys canyera que el Bruno Mars. Míriam, ha estat un plaer, de veritat. Va, una abraçada. Igualment, un petó, que vagi bé. Adéu.